Doncs estem amb la Emma Mata, que ha estat l'MVP sec del partit entre el CAS i el Cosca. Primer de tot, enhorabona per la victòria. Moltes gràcies. Partit, ara ho parlàvem amb l'altre MVP, bueno, que a priori éreu superiors, no? Sobretot físicament es notava molt, però sí que ha hagut algun moment que semblava que s'apropàveu, però quan s'han apropat heu posat una marxa més i heu matat el partit, no? Com l'heu vist vosaltres? Sí, crec el mateix, que superior, o sigui, físicament eren bastant superiors, jo i l'altre pivot, i després també el que jo crec que ens ha fet guanyar és que quan hem vist que s'aprovava sí que ens hem agobiat una mica, però el nostre entrenador ens ha dit que calma i seguir endavant, i hem seguit i també la zona, perquè sí que és veritat que des de fora no ficàvem molt i la zona ens ha ajudat molt a que baixessin a l'encert. I què ha passat amb les faltes? Que t'hem vist molt frustrada. Bueno, és que portava 4 setmanes sense tocar pista jo i bueno, s'ha notat una mica. Estaves lesionada o Sí, de l'ombro, però ja està. Estàs bé ja? Sí, sí. Home, t'hem vist bé, Has estat l'MVP. Ara sí. I les faltes, bueno, s'ha anat una mica de mare. Vuitens de final ja. Bueno, de fet, coneixeu ja el vostre rival? No ho sé. Sí, és Manyanet Sant Andreu. Hòstia, vale. Suposo que amb ganes ja de jugar a la propera ronda. Sí, moltes Quins objectius ganes. us marqueu? Primer de tot, jo crec que, bueno, seguir amb la mateixa actitud, perquè sí, seguir amb la mateixa actitud i tot i que sembla a vegades que anem a perdre, com l'últim partit, que també ens han estat a punt d'agafar, seguir endavant, no rendir-nos i també l'objectiu és que la Marina pugui jugar, que estava lesionada, i a veure si el següent pot ja incorporar-se a l'equip. Molt bé, Emma, enhorabona per la victòria, ens veiem al proper partit. Moltes gràcies.